Dia 52, direcció Japó, amb transport públic. Bueno, família, ens llevem avui, 23 d'abril, dia de Sant Jordi, i anem a visitar el Palau Topkapi. Bueno, bàsicament és el Palau Imperial. Sí, on vivien els sultans de l'època. Està allà. Aquesta muralla Això d'aquí. d'aquí dalt. Més o menys. Ens vam trobar amb una de les visites més llargues i alhora més captivadores del nostre pas per Istanbul. Passant per l'harem, grans dormitoris, sales de lleure, espais més íntims i tranquils, grans i luxosos hammams i uns jardins amb patis oberts i vistes precioses. Un cop tot vist, i després de fer una llarga cua per dinar, vam reprendre el camí. Vam fer una volta pels dos grans basars d'Istanbul, el Gran Basar i el de les Espècies. Que, si hem de ser sincers, ens van decebre una mica, amb menys encant del que esperàvem. I ja finalment vam posar rumb cap al hostel. Si voleu veure els vídeos complets, passeu pel nostre canal de YouTube, Desvisats.